Los agua le vamos a Claro, y vamos a poner el paso. Sí, sí, vale. ¿Y qué tal ahora? La hora tiene que estar. De quin agrupament sou? De l'Aixo Merlet. D'on és? El Palau Anglesola. Sí? Para Mollerussa, per si algú no... Vaya, vaya, no tiene. Piedra. Però està retirant molt, tornar, I 7 anys més aguantarem. Jo dic, tu digue-li, quan per aquí. I ara ens veiem aquí 15 anys quan vingui, ja fa que... ya es que son muy grandes. Sí, la Pilar se va a ir ya con las ganas. ¿Tú qué tienes que hacer algo? ¿Quieres irte con la Lisa? Ya me quedo yo. Hola, moltes filles. Moltes gràcies. Els de Canvies som-hi. I si... Tots som Canvies i si no féssim voleu passar també a reconstruir-la. Quan acabeu, si voleu, teniu el pati per arreglar, Gràcies. Que no s'aguanta el nostre pati. Les actuacions de cultura popular que han preparat per tota la jornada. El 31 de maig. Pedres a 3 euros, qui vol una pedra? La solidaritat, la nostra filla.